Omplir durant un any el dipòsit d'un autocar costava l'any passat de 8.000 euros de mitjana. Ara en costa gairebé 21.500. Una diferència que també es nota en el cas del taxis. El 2010 es gastaven en gasoil prop de 7.300 euros. Ara la xifra s'ha incrementat amb 1.400 euros més. L'increment de més d'un 17% del preu del gasoil en tan sols un any ha afectat especialment les empreses de transport per carretera. Per això, des de la federació que les agrupa, anuncien una pujada de tarifes. Una revisió a l'alça que diuen està avalada per llei. L'import de les factures de combustible d'aquesta empresa de transports s'ha incrementat en tan sols un any, prop d'un 18%. Una pujada que suposa un encariment dels costos per vehicle de més d'un 6%. Al final, les empreses seran inviables, no podran seguir desenvolupant l'activitat, perquè, clar, arribarà un moment que no hi haurà viabilitat. Les comptes d'explotacions aniran a menys i, al final, serà catastròfic això per a les empreses del sector. Per això, des de la Federació de Transportistes de Balears, animen les empreses del sector perquè apliquin la clàusula d'actualització automàtica dels preus. Un increment que, diuen, està permès per llei sempre que la pujada del combustible sigui de més d'un 5% en un trimestre. El que volem és que les empreses coneguin la normativa que els empara en el que és la desviació de l'increment del preu del combustible i que mirin de repercutir a les seves tarifes aquests increments. Perquè han dit que si això no se fa, al final seran empreses inviables i tindrà repercussions a l'empleo. Des de la federació demanen a més a l'administració que hi hagi exempcions fiscals per a les empreses que es dediquen al transport en carretera, tal com passa en el cas de l'aeri, el marítim i el ferrocarril.